Bon dia, què tal estan? Acaba l'estiu amb una situació marcada pel vent de ponent i poques novetats en la situació meteorològica. Com a molt haurem de destacar les referides a la temperatura. De fet, les màximes continuaran altes un parell de dies més, però a partir de dimecres el ponent para, entraran de nou les brises i les temperatures màximes baixaran lleugerament. De fet, serà el més destacable, com diguem, perquè la situació d'estabilitat serà característica en els pròxims dies. Aquesta és l'evolució prevista a l'Observatori de la Ciutat de València de les màximes, l'evolució de les quals, com veuen, és d'anar baixant progressivament. Tindrem ponent avui i demà, cosa que sobretot a la façana litoral, al Golf de València i a les comarques centrals farà que les màximes estiguin al voltant dels 30 graus o que els superen, però com veuen, a partir de dimecres i coincidint amb l'entrada del vent allevantat o de les brises, el que tindrem és un descens progressiu de les temperatures fins a quedar al voltant dels 23 graus al voltant de dijous, per a després tornar a remuntar una miqueta, però sense arribar o lluny ja dels 30 graus en el cas de les comarques litorals. Aquesta és la variació de les màximes entre dimarts, on encara parlarem d'aixòs vora 30 graus o superant-los, sobretot en l'àrea mediterrània i en les nostres comarques en particular, i dimecres, en color blau i morat, el descens d'entre 5 i 8 graus que es registraran les màximes entre dimarts i dimecres, com veuen, coincidint amb aquest tall del vent de ponent que entre avui i demà encara ens donarà valors alts. Situació ben diferent la que passarà a la resta de la península. Mentrestant, la temperatura de l'aigua del mar continua ben elevada al litoral mediterrani, especialment a l'àrea de la zona del nostre litoral en general, a la zona, volem dir, del litoral d'Alacant i meitat sud de València. Una situació marcada per unes temperatures que estan entre 27 i 28 graus a l'àrea litoral, a la zona de la superfície, mentre que a l'àrea atlàntica tenim ja unes temperatures prou més fresques, ja voltant els 20 graus. Situació ben diferent de la mar a la Mediterrània de la que tenim a l'Atlàntic, pel que fa a les temperatures. I situació també d'estiu, la que tenim o la disfrutem a les comarques costaneres. Aquestes imatges de la platja de Gandia que ens envia Maria Jesús, així ens ho mostren, ni un sol núvol este matí, la mar pràcticament en calma, com podem veure en aquesta imatge que s'ha repetit al llarg del nostre litoral. També podíem veure l'eixida del sol amb aquesta placidesa característica d'una situació de calma que teníem a la cala d'Ambolo de Xàbia. En aquest cas ens envia la imatge Quico Llovell. També podíem veure ja entrat el matí un dia radiant al cap de la nau, imatge de Toni Bolufer que ens mostra quina era la situació que teníem a la zona de la Marina, concretament a Xàbia al llarg de la jornada d'avui. I a les imatges del Meteosat el que podrem distingir és que hi ha poca activitat a la península ibèrica, no només a les nostres comarques, sinó en general a tot el territori peninsular. Apenas podíem distingir els núvols que se formaven a la zona del sud, al terç sud peninsular, però a la resta, com podem veure, estabilitat, com a molt un front que s'acostarà i acabarà afectant la zona del Cantàbric, però poca cosa més. En esta setmana no hi haurà grans novetats en la situació meteorològica. En l'ampliació de la imatge visible de primeres hores podem veure la diferent composició dels núvols que afectaven el sud peninsular. De fet, també s'ha d'afegir a aquesta nuvolositat que ha afectat en alguns punts les comarques del sud d'Alacant de manera ja molt tangencial, la pols en suspensió que s'afegeix entre avui i demà del nord d'Àfrica i que podem veure en el gràfic següent que evoluciona des del nord d'Àfrica cap a la zona de la península ibèrica. Si la tenim en este color verd que, sobretot al sud, a les comarques del sud, podran distingir una situació de mala visibilitat, tot i el vent aponentat que normalment ens deixa condicions de bona visibilitat i aquesta pols en suspensió deixarà l'ambient més boirós, més calitjós, especialment a les comarques del sud. Repassem les temperatures mínimes, unes mínimes fresques ja a les comarques del nord, entre les més baixes d'avui, els 6 graus de Vistabella, a l'Observatori de Sant Joan de Penyagolosa, o els 8 de Vilafranca, 12 han registrat a Morella i a Sant Mateu, de 16 ha sigut la mínima a Vinaròs i 18 ha baixat el termòmetre fins als 18 graus a la ciutat de Castelló. A les comarques centrals teníem uns valors que es trobaven situats entre els 11 graus de Titaigües o els 9 d'Utiel. Han sigut temperatures entre les més baixes registrades avui a les comarques de l'interior, 14 graus a Xelva, 17 a Bunyol, 18 a València o 19 a Gandia eren altres dels valors registrats al llarg de la nit passada. I cap al sud teníem uns valors que també han quedat al voltant dels 11 graus, en el cas del terme municipal de Villena, dels 13 de Xaló, entre les més baixes, mentre que a Dénia han arribat o han baixat fins als 19 graus, 17 ha sigut la mínima d'Orihuela i 17 de la ciutat d'Alacant. La mínima ha sigut de 16 graus a Elx. Al mapa isobàric previst per demà al migdia el que destaquem són les altes pressions que tornen a guanyar terreny i que s'extendran en forma de falca al llarg dels pròxims dies. En aquests últims dies de l'estiu, com diguem, podem esperar una situació d'estabilitat i amb el canvi d'estació astronòmica, el dimecres, comença la tardor, haurem de parlar de pocs canvis, només els relatius a aquest canvi de vent que els comentàvem. Demà aquest front que podem veure en el mapa isobàric previst en superfície ens indica que pot haver una inestabilització al nord de la península ibèrica, però no així a les nostres terres,
on continuarem parlant d'estabilitat en esta setmana que encetem de setembre, dels últims dies de setembre. De fet, per avui, sol a tot el territori, com a molt algun núvol alt anecdòtic, seran més abundants cap al sud, tindrem més nuvolositat, una miqueta de calitja amb eixa pols en suspensió provenint del nord d'Àfrica, tot i el vent que bufarà aponentat a les comarques de l'interior, però que girarà a brises a la zona litoral a partir del migdia. Temperatures 1 o 2 graus superiors a les d'ahir, per tant, un ambient d'estiu, com també demà, unes mínimes que seran ja fresques cap a les comarques de l'interior, però que encara es mantindran al voltant o fregant els 20 graus, un poquet més baixes a les comarques costaneres. Algun núvol alt sense transcendència a primeres hores i de vesprada tornarem a parlar de domini absolut del sol, encara continuarà el vent aponentat a les zones de l'interior, però a la costa tornaran les brises i les temperatures demà encara poden pujar una miqueta més, especialment en el que és l'àrea del Golf de València i les comarques centrals. Un ambient d'estiu que s'acabarà dimecres o que ja es matisarà dimecres justament amb l'entrada de la tardor, que comença per cert a les 10 hores i 21 minuts del matí de dimecres. I de fet, el que farà el canvi de vent a brises serà que les temperatures baixaran les màximes, el que hagin pujat estos 2 dies ja seran inferiors als 30 graus i de fet en la costa estaran entre 23 i 25 graus, les més elevades, per tant hi ha un ambient més de tardor. Els dies següents tenim un augment de la nuvolositat amb el canvi de vent i de fet possibilitat d'algun ruixat inclús, la situació s'inestabilitza lleugerament, sobretot entre dijous i divendres, algun ruixat de caràcter puntual i aïllat, no cal esperar una situació de pluja significativa i de fet el dijous o el divendres seria el dia on més nuvolositat i algun ruixat podria afectar tant les comarques litorals del sud com també algun punt de l'interior. Com sempre, ens deixem amb un repàs en imatges del que ha sigut la jornada marcada per l'estabilitat, el domini del cel ras arreu de la nostra geografia, de nord a sud. Els recordem que poden enviar imatges a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.